El pilot de Riells, Alfons Navarro, continua líder del Campionat de Catalunya de regularitat en pujada en costa. Després de la tercera prova celebrada diumenge a Guardiola de Berguedà, Navarro continua al més alt del calaix a la general, tot i que diumenge el de Riells acabaria en la segona posició. A Guardiola de Berguedà, Navarro es va trobar un circuit desconegut i ple de revolts. Bé, ha estat una mica difícil perquè no havia vingut mai, no coneixia aquesta carretera i les primeres dues pujades ha estat una mica complicat. Després la tercera ha plogut una miqueta també, ha afegit una mica aquesta cosa, però bueno, bé, al final hem fet segons, molt contents de cara al campionat, molt bé. Des d'un bon començament, el Vallèsà tenia molt clar que no atraparia el primer classificat al volant d'aquest Seat. Tot i això, Navarro va realitzar una bona segona mànega oficial i es va quedar molt a prop del temps que havia de marcar. Una bona progressió que vol mantenir de cara a la següent prova del campionat català, que tindrà lloc a Vilafranca del Penedès. La propera que sí que faré segur és anar a entrenar primer, perquè aquesta no ho he fet i s'ha notat molt. Arribar i trobar-te de cop i volta aquests revolts i això s'ha notat. I aniré a entrenar per poder agafar-me més amb calma el dia de la cursa i saber on te vaig. Després de 3 proves, Alfons Navarro continua líder de la general, amb un tercer lloc a Sant Feliu de Codines, un primer lloc en la segona jornada i aquesta segona posició a Guardiola de Berguedà. Un campionat de regularitat mogudet i que promet emoció d'aquí al final de temporada.